Preludios de guitarra es el nuevo trabajo del músico guitarrista Miquel Pérez Perelló. Los beneficios del disco serán destinados a un programa de integración social en la República de Mali a través de la ONG Arts, Cultura y Desarrollo. I són peces que van ser compostes per a un treball previ que editarem en el 2009 també en col·laboració amb la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament, que era una musicació del llibre de Dénia del poeta Vicent Andrés Estellés. I ara les presente. En aquell moment era un arregle per a distints instruments, guitarra, piano, violoncel, flauta i rapsode, que el rapsode era el poeta Tomàs Llopis, i ara les presente en este CD en format de guitarra sol. El dia 29 de junio serà presentat l'àlbum en la sala de la SGAE de València a les 7 de la tarda.